nenes de la Comissió d'Art i avui, últim dia de curs, un dia molt i molt especial, volem presentar-vos la nostra i vostra nova mascota, la clorofil·la, el llangardaix que viu al nostre hort. Tot va començar amb un concurs de dibuix per trobar una mascota que ens cuidés l'hort. Recordeu que el Jordi Gené va fer el disseny guanyador i així vàrem tenir una nova mascota, la clorofil·la, el nom de la qual la vàrem decidir els membres de la comissió. La clorofil·la, la nostra mascota de l'hort, serà la protagonista d'aquesta magnífica obra de teatre que per nosaltres és un plaer de presentar-vos. Esperem que us agradi molt i us demanem que estigueu amb molt de silenci. Comença l'obra. Silenci!
Ja, bitte.